Amades es un personaje que de entrada, si fuésemos a los Estados Unidos, hubieran hecho una película, seguro. Es el más gran folclorista que hem tingut, muy reconegut a todo arreu. L'Amades va tener la virtud de tocar temas que ningú els hi feia cas. I fer un llibre sobre rellotges de sol, sobre la nina o sobre el porró és tremendament avançat per la seva època. Altres països ho van començar fins molt més tard. Això és el costumari català, que d'alguna forma és l'obra més coneguda del Joan Amades. És el recull de 35 anys d'anar recopilant coses, i ell ho publica seguint el cicle de l'any, des del primer dia de l'any, l'1 de gener, fins al 31 de desembre. I va explicant, a més, les quatre estacions de l'any i els cicles festius, com podria ser Quaresma, com podria ser Setmana Santa. El recull de l'obra de l'Amades és tan immens que fins i tot una vegada ell era mort va continuar la seva cunyada fent i publicant obres. Aquí tenim un exemple, són les Històries i Llegendes de Barcelona, que són dos volums de 1.000 pàgines cadascun, on va explicant carrers, racons de la ciutat, que ell va ajudar a salvar i a divulgar. Mireu, això és una vella quaresma. A casa la gent retallava les cames a mesura que anava passant la quaresma. I això és un ventall. La gent a casa els col·leccionava. I tenia el seu encant, perquè aquí tenim una il·lustració complementat sempre amb un petit text. Vindran les festes de la Mercè, sortiran al carrer els castells, els gegants, es canten cançons i això ve en bona part de tot el que l'Amades va estudiar, va recollir i va treballar aquí a Barcelona i a altres llocs. Per tant, és essencial per Barcelona.